Com està vivint un soci com Marc Síria aquest retorn al Camp Nou, aquest viacrucis, aquest calvari, aquesta travessa del desert que se'ns està fent llarga i que requereix grans dosis de resignació, cristiana o no cristiana, i de paciència del soci? Doncs primer, felicitar les sòcies i socis per la paciència que tenim i felicitar-nos entre nosaltres. La segona és que jo passaria del tema de la comunicació. Sempre, no sé per què, sempre us culpen a vosaltres quan alguna cosa no... No, és que és un error de comunicació. O potser és un error d'adjudicació. D'adjudicació a l'IMAC. D'adjudicació. O sigui, vam passar de la solvència i l'experiència a la rapidesa i al cost. Doncs no tenim ni rapidesa, perquè no hem complert els 18 mesos de construcció, ni tampoc el cost. Perquè hem passat de no cobrar el 1.000.000 d'euros per dia de retard a no saber en quant s'ha incrementat aquest cost. Perquè cada dia que passa, treballadors treballant, grues, etc. i tot el que deixem de guanyar per no estar a l'Spotify Camp Nou. Per tant, potser ara ja estem aquí i hem de tirar endavant, i hem de tirar tots endavant, no? Però potser hauríem de revisar com vam adjudicar i de quina manera vam passar de tenir empreses de primer nivell d'aquest país, catalanes, a una empresa que no havia fet cap obra a Europa. Marc. Potser de comunicació, adjudicació, ho dic perquè sempre us carreguen el mort a vosaltres i potser no és un tema de comunicació. Sí, no, però això ja és un clàssic, que no, també van al sou dels periodistes, que et doni la culpa. Quan parla de comunicació no està parlant de nosaltres, està parlant de la comunicació del club, del club corporativa. Sí. Com tenen la culpa? Marc, el Barça ara mateix, econòmicament, ara està millor o pitjor que fa 2 anys? Millor o pitjor? Bastant pitjor que fa 2 anys. La prova la tens és que vam perdre 91 milions d'euros en l'últim exercici tancat, que tenim els 3 semàfors vermells, que encara no tenim cap dada de l'última auditoria, però que clarament tenim el tema dels drets de televisió per resoldre, tenim el tema de Barça Studios per resoldre, no han entrat els famosos socis estratègics, i tenim el tema dels seients VIP, que hem venut a una empresa que veritablement no sabem qui hi ha darrere, sembla que hi ha el regne de Qatar, però ben bé no sabem qui hi ha darrere, i el que estem fent és malvendre actius del club per passar el dia a dia. Malvendre actius del club. Crec que Marc Síria té una iniciativa al cap que vol engegar per evitar que el club continuï venent actius o patrimoni. Creu Marc Síria que el Barça s'està venent a trossets? El Barça no ho creu Marc Síria. Ho diu les auditories i ho diuen les vendes que hem fet del club. O sigui, el 2021, sòcies i socis vam donar confiança a la junta directiva per fer una sèrie de vendes amb el pretext que es buscarien socis estratègics per incrementar clarament aquestes àrees estratègiques i, per tant, ingressos pel club. I el que ha passat 4 anys després és que 800 milions d'euros de venda... Nosaltres tenim socis, es diu Nipa. Un altre es diu Libero, però al final no va ser soci perquè es va retirar. Un altre es diu Socios, que no va complir amb el pagament, i el CEO forma part del Consell de Barça Productions. S'ha trossejat la part digital i ara mateix és impossible fer un pla de negoci, per exemple, amb tota l'àrea digital. Una àrea digital que hauria de donar 100 milions d'euros d'ingressos al club. Però pregunto, t'has venut les joies de l'àvia, però si t'has venut les joies de l'àvia i això t'ha permès sortir del pou, guanyar títols i fer un Camp Nou, no està ben jugat? Evidentment que no, perquè et trobes en què t'has venut 800 milions d'euros d'actius essencials pel present i futur del club. Si no tens àrea digital, i el món va d'àrea digital, doncs no podràs créixer en aquesta àrea. Si ara també volem vendre BLM, que és tota la part de merchandising, tota la part de producte propi, que actualment, entre royalties i beneficis, dona més de 60 milions d'euros al club. Hi ha un pla de negoci per generar 200 milions d'euros de beneficis al club anualment. No ho podem vendre, hem de preservar-ho. No podem seguir trossejant àrees estratègiques del club per pagar el dia a dia. I per això Marc Síria té una iniciativa que consisteix en fer una crida al soci? Què pot fer un soci que realment creu que té una responsabilitat envers el model de propietat que continuï sent de sòcies i socis? I què pot fer sense tocar ni desestabilitzar en absolut el primer equip?
incloure un punt del dia a l'assemblea, que és l'acte més democràtic que hi ha dins del club. Incloem un punt a l'assemblea. Parem i aturem la venda a BLM. Per tant, revoquem allò que l'assemblea l'any 22 va permetre vendre fins al 49% de BLM. Aturem-ho, parem-ho i diguem el model de gestió d'anar venent actius estratègics no és sostenible per tapar urgències del dia a dia. No? Llavors, aturem això, aconseguim les 3.500 signatures, defensem-ho davant l'assemblea i que el soci compromissari digui si revoca o no la venda d'actius estratègics que potser avui tapen un forat, et permeten inscriure un jugador, però és que demà et farà no ser competitiu i acabant privatitzant el club, que és el que està passant. Hi ha una privatització absolutament del club i d'actius estratègics del club que jo crec que sòcies i socis en molts moments es coneixem. I és important aturar-ho. Amb 3.500 signatures de socis es pot incloure un punt a l'ordre del dia de l'assemblea? Estic segur que seran moltes més, però amb 3.500, que és el 3% dels sòcies i socis que tenen dret a vot, podem fer-ho i creiem que són aquestes 3.300, 3.500. Per tant, la idea és que fer una recollida de signatures i que el Barça tingui la petició amb aquestes signatures darrere perquè s'inclogui com a punt de l'ordre del dia revocar l'autorització, la llum verda que va donar el soci en l'assemblea del 2022 de poder vendre el 50%, 49,9% per ser més exactes, de BLM. Aquesta és la idea i la campanya o la iniciativa que està explicant avui Marc Síria. Aturem la venda.cat, podem signar a través d'aquesta web, d'aturemlavenda.cat, i també acompanyarem el primer equip masculí, també acompanyarem a l'handbol, a l'equip femení, amb la recollida de signatures in situ. Tots els socis i sòcies que creguem fermament que hem d'aturar la venda del club, doncs és proposar-ho, defensar-ho a l'assemblea i que, evidentment, els socis compromissaris votin. Teniu alguna pregunta? Hauria de ser pregunta breu i resposta, si pot ser encara més breu. Val. Tinc entès que a les eleccions del 2015 anaves amb Joan Laporta. Sí. Quina relació teniu ara? No I, tenim en tot cas, perquè, diguem-ne, has decidit fer el teu camí. No tenim relació des de fa anys. No és que hagi decidit fer el meu camí. Jo el 2021 vaig recolzar la tornada del Jan, a més amb diferents coses que sabem ell i jo, de com el vaig recolzar per tornar al 2021. I les pots compartir amb l'audiència? No, en el seu moment ho farem. 7 mesos va durar el que es va comprometre. Un equip executiu de primer nivell en àrees estratègiques per desenvolupar-les i fer créixer el club i posar-lo on mereix. No hem tingut... Crec que avui s'ha anunciat un director general. Sí, Manel del Río. Manel del Río. Sense direcció general, sense vicepresidència econòmica, sense àrea corporativa, un club absolutament dels anys 80, gestionat com als anys 80, i, a més, per darrere, venent-se àrees estratègiques que són el futur del club. O sigui, és que ni mantindrem la propietat ni podrem competir contra clubs d'estat si no preservem les àrees estratègiques com són la part digital i la part de merchandising propi. L'última la farà l'Ivan Sant Antonio. No sé si no he sigut gaire breu, perdona. No, ha estat molt bé. Sobre el tema aquest de la venda de BLM, has parlat amb el club? Heu parlat amb el club? Us han respost d'alguna manera? Vull dir, tenen la potestat del soci a l'assemblea del 2022 de poder vendre una part de BLM, però creus que el club vol vendre BLM? Perquè de moment és un tema que sembla que no està sobre la taula. Sabem que el mandat va en pèrdues. Sabem que encara que hi hagi la suspensió d'un dels articles, la responsabilitat patrimonial solidària de la Junta Directiva existeix. I sabem que la venda BLM faria que aquestes pèrdues s'aixuguin al moment. Sabem que hi ha propostes, o sigui, una empresa que guanya diners com guanya BLM i que té la capacitat de creixement com té BLM, té molts clients, té molta gent picant a la porta per voler comprar aquest 49% i dirigir-la. Llavors, preservar i evitar que això pugui passar és dir, escolti, aquest model de gestió basat en la venda continuada d'actius no funciona. S'ha demostrat aquests 4 anys que no funciona. Per tant, doni'm una alternativa de gestió que sigui no venent BLM. Però sí, hi ha propostes sobre la taula perquè quan tens
una empresa que funciona, tens empreses que la volen comprar. Marc, tenim un tertulià que avui no hi és,